Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Aquest serà ja l'últim vídeo que farem d'equacions logarítmiques per avui. I l'he deixat per final perquè és un vídeo que l'estratègia que fem servir és una mica diferent a tot el que hem fet fins ara. Les eines que coneixem no ens són prous per solucionar aquest tipus d'exercicis. La definició de logaritme i les propietats de logaritmes no ens solucionen això directament, com a mínim. Per què? Perquè fixeu-vos que tinc aquí un logaritme de x al quadrat. No tinc un logaritme de x al quadrat. Que això sí que per propietats de logaritmes jo sé que puc baixar aquest exponent i això és 2 logaritme de x. Això m'ho diuen les propietats. Però això és diferent. Això és tot el logaritme elevat al quadrat. Per tant, no puc aplicar directament les propietats. El que me n'he d'adonar és que podré fer un canvi de variable. Quan vegi que tot el logaritme, tot ell, està elevat al quadrat, ja podeu començar a pensar que haurem de fer un canvi de variable de l'estil quin? De l'estil, per exemple, t igual a logaritme en base 2 dx. A més, si us fixeu, aquí em torna a aparèixer logaritme en base 2 de x. Per tant, sí que podré aplicar aquest estil de canvi de variable. D'acord? Llavors, és bastant fàcil. Només hauré d'operar amb la nova variable i al final, quan hagi obtingut el resultat, desfer el canvi de variable. Ràpidament, això, doncs, és el mateix que escriure t al quadrat menys 3t més 2, passo a l'altra banda, igual a 0. Una equació de segon grau, super senzilla, ràpidament la fem. T igual menys b, seria menys 3, per tant 3 positiu, més menys 3 al quadrat, que és 9, menys 4 per a per c, 4 per 1, 4, 4 per 2, 8, partit per 2a, partit per 2. Per tant, els dos resultats aquí, què serien? Això és arrel de 1, que és 1, 3 més 1, partit per 2, i 3 menys 1, partit per 2. Això és igual a 2, i això és igual a 1. Molt bé, no m'ha acabat. Ara hem de desfer el canvi de variable. Si la t és igual a 2, 2 igual al logaritme en base 2 de x, ara hem de buscar el valor de la x, sí? I això, per definició, ho sabíem, no? La base elevada al resultat, ha de ser igual a l'argument, d'on x és igual a 4 en el primer cas, i ara anem a fer el segon, no? Quan la t és 1, serà 1 igual al logaritme en base 2 de x. Això vol dir que 2 elevat a 1 és igual a l'argument, per tant, x és igual a 2. I aquests són els dos resultats d'aquella equació logarítmica. Són bons? Com sempre, hem de comprovar si són bons. 4, substituïm, logaritme de 4 és positiu, cap problema. Aquí també logaritme de 4 és positiu, cap problema. I el mateix passa amb el 2, logaritme de 2, positiu, logaritme de 2, positiu, cap problema. Els dos són solucions vàlides. I si substituïu el 4 i feu la igualtat, veureu que l'equació es compleix. Molt bé, el segon exemple. Molt semblant. Faig lloc i en un momentet el solucionem. Vinga, ens enfrontem en aquest cas. Em passa una cosa molt semblant a abans. Tinc tot un logaritme al quadrat. Que no és el mateix que això. Per tant, aquesta és la primera clau que em fa veure que probablement hauré de fer un canvi de variable. I a més, veig que tinc aquest logaritme al quadrat i a l'altra banda tinc aquest logaritme
bé, amb aquest quadrat que puc baixar, no? Tinc 2 logaritme d'x, per tant, puc fer un canvi de variable, logaritme d'x igual a t. Ho veieu o no? Bàsicament perquè d'entrada no puc utilitzar les eines que sé, no puc utilitzar les propietats de logaritmes, perquè aquest quadrat m'afecta tot el logaritme, em fa molta nosa. Per tant, quan veieu això, aneu pensant en què convindrà un canvi de variable. Quin canvi de variable? Doncs jo crec que està cantat, no? Logaritme de x, base 10, igual a t. Serà el canvi de variable que utilitzarem en aquest cas. I això ara sí que és fàcil, Fixeu-vos, com que logaritme de x és igual a t, primer aquí aquest quadrat m'estorba una mica, perquè jo tinc el canvi de variables logaritme de x, però per propietat sé que aquest exponent sí que puc baixar, El puc baixar, multiplicant aquí. I ara sí que el canvi de variable em va perfecte, Què tinc? Tinc 2 logaritme d'x igual a logaritme d'x al quadrat. Per tant, 2t igual a t al quadrat. I, per tant, vaig a solucionar aquesta equació de segon grau molt senzilleta. Fico t al quadrat menys 2t igual a 0. Com que no hi ha terme independent, traiem factor comú, recordeu? T, factor comú de què? De t menys 2 igual a 0. I d'aquí obteníem dos resultats. Un, t igual a 0. Si això és igual a 0, o t és igual a 0, o t menys 2 és igual a 0, d'on t és igual a 2. I això són els resultats? No, no encara. Ara hem de desfer el canvi de variable que hem fet, no? Per tant, aquí tenim que logaritme de x igual a t igual a 0. Quan val x en aquest cas? Ho heu de saber tots, És igual a 1. Per què? Perquè 10, la base, elevat a 0, i l'altre resultat m'ha donat l'argument. 10 elevat a 0, qualsevol número elevat a 0, és 1. D'on x és igual a 1. Aquest seria el primer resultat. I el segon és quan t és igual a 2, no? Logaritme de x igual a 2. Doncs igual, no? 10, que és la base, elevat a 2, ha de ser igual a l'argument, d'on x és igual a 100. Com que era un logaritme en base 10, ja sabeu, quan és 2 és 100, quan és 3 és 1000. Sí, recordeu? D'entrada ja ho hauríem pogut veure. Són bons aquests resultats? Doncs anem a comprovar, no? En l'1, logaritme de 1 és positiu, cap problema. Logaritme de 100, també són positius, cap problema. I podem comprovar els resultats, no? Han de complir la igualtat. I com que són números senzills, anem-los a fer ràpidament. Són logaritmes en base 10, de números fàcils. Molt ràpid, no cal ni calculadora. Fixeu-vos, logaritme de 1, 1 al quadrat és 1, no? Logaritme de 1 seria, en el primer cas, igual a logaritme de 1 al quadrat. Què vam dir? Que quan teníem un logaritme d'argument 1, el resultat sempre era 0. Igual a 0 al quadrat, per tant, aquest es compleix. Sí? Si no, provant la calculadora, però sabeu que qualsevol logaritme, logaritme base 10 de 1, això vol dir que 10 elevat al resultat ha de ser igual a 1. Per tant, aquesta x només pot ser 0. I en el cas del 100 igual, podem comprovar-ho ràpidament. Logaritme de 100 al quadrat seria 10 a la 4, sí? Igual al logaritme de 100 al quadrat. Molt bé.
Logaritme de 10 a la 4, sabeu que base 10, per tant és 4, és l'exponent, molt fàcil, I aquí? Aquí, logaritme de 100 és 10 a la 2, per tant el logaritme és 2 al quadrat igual a 4. Sí? Igual, 10. Això és que no cal fer-ho, però... Vinga, perquè hi ha alguns que us perdeu. Això és immediat, Agafeu la base, 10 elevat al resultat ha de ser igual a l'argument. D'on? A la força. X és igual a 4, Sí? Molt bé, ho hem comprovat. Fàcil. Vinga, ens veiem en els vídeos aquí a Xavi Mates.